Acompanyats per alguna visita curiosa, deixem enrere el santuari de Nuestra Senyora del Puello, una ermita del segle XIII, barroca per fora, però amb importants elements renaixentistes al seu interior. Seguim fins a Belchite, on just al costat de l'anomenat Pueblo Nuevo podem veure les ruïnes del seu casc antic, un conjunt arquitectònic derruït, record tant de la guerra com del pas del temps. Aquest darrer ha estat, potser, el que ha castigat els seus edificis, més que no pas la guerra mateixa, ja que, malgrat quedar bastant espatllats, es podrien haver reconstruït. La voluntat de deixar l'antic Belchite tal com va quedar després de ser arrasat per les bombes de l'home, les seves cases, esglésies i convents varen ser tornats a bombardejar pel temps i per l'oblit fins a arribar al seu estat actual. Avui és visitat i conservat com un avís d'allò que no hem de permetre que torni a succeir. En el seu últim tram, el riu Aguas Vivas és anomenat Riu Romana. Aquest nom guanya sentit en visitar Azayla i el seu important jaciment de Cabezo de Alcalá, un dels conjunts arqueològics més interessants per conèixer i estudiar la història dels pobles preromans i de la romanització a Hispània. A la Zaida, el riu uneix les seves aigües a les de l'Ebre. Ebre que, per una vegada, remuntarem contracorrent per als afores de Saragossa, visitar el riu Gállego, gran afluent pirenaic, antany ferotge i avui bastant més domesticat. Molt a prop trobem la cartoixa d'Aula Dei, molt coneguda perquè acull pintures de Goya i per haver hagut d'obrir en el seu mur una porta lateral perquè hi poguessin entrar dones, que tenen vetat l'accés als monestirs cartoixans, però les quals la Constitució empara en el seu dret a no ser discriminades. Gairebé enganxat al monestir hi veiem l'assut d'Urdan, que abastia d'aigua l'horta saragossana, compresa entre el marge esquerre de l'Ebre i el del Gállego. Sant Mateo de Gállego ens mostra orgullós la seva torre mudèjar i una bonica vista sobre el revolt, en l'escarpa, a la qual sembla que l'erosió farà caure el riu algun dia. Tuera és una població de llarga història, a la qual la séquia Candevània apropa l'aigua des de l'època àrab, com testimonia el seu esplendorós aqüeducte de l'Arco de la Mora i la séquia excavada a l'escarpa. Seguim riu amunt fins a trobar-nos l'embassament d'Ardissa, origen del canal d'Enlace, que condueix les aigües del Gállego fins a l'embassament de Sotonera i la seva presa, la més gran d'Europa en el seu moment i en la seva tipologia, amb 3.860 metres de longitud. Des d'aquí surt el canal dels Monegres, que passa pel costat d'Almudévar, d'on és originària la trenza d'Almudévar, un pastís que fa que el seu nom soni dolç arreu.
abans d'arribar a Tardienta, trobem el conegut Abrazo de Tardienta, abraçada que simbolitza la unió de les aigües del Cinca i del Flumen amb les del Gállego a l'inici d'un modern aqüeducte, obra molt avançada per la seva època, el 1935. No tornem de seguida al curs del riu, sinó que ens en separem una mica per sobrevolar la població de Bolea, amb la seva famosa col·legiata, i d'allí passar a la impressionant ermita de la Penya, que es confon amb la roca enmig d'un paisatge espectacular. Si mirem avall, hi destaca el poble de Loarre i el seu extraordinari castell. El de Loarre és un dels millors exemples del castell romànic espanyol. Fou construït pel rei Sancho Ramírez l'any 1070. La seva situació fa que ressaltin millor les seves 10 torres i les seves 2 portes d'entrada. La seva imatge és molt coneguda arreu del món, especialment després del rodatge d'alguna superproducció. Tornem al curs del riu per veure els majestuosos Mallos de Riglos, darrere dels quals hi ha l'embassament de la Penya, el més antic de la conca, ja que es va posar en servei l'any 1913. L'Alt Gállego és farcit d'embassaments hidroelèctrics que es van succeint l'un darrere l'altre des del seu naixement. Entre aquests destaquen el de Buba el primer i el de Lanuza després, sota l'impressionant Penya Foradada. Després d'aquesta breu incursió pirinenca, tornem de bell nou a l'Ebre i ens deixem portar plàcidament pel seu corrent, sobrevolant un lloc de nom molt llarg. La Reserva Natural de los Galachos de la Alfranca de Pastriz, la Cartuja i el Burgo de Ebro. Aquí hi ha la seu del Centre Internacional de l'Aigua i el Medi Ambient, que ocupa diversos edificis històrics rehabilitats. A l'altre costat del riu trobem el barri saragossà de la Cartuja, creat als voltants de l'antiga Cartoixa del segle XVII, que després de quedar molt malmesa durant la Guerra de la Independència, el 1843 va repartir les seves terres entre 28 famílies. Així, les muralles, els claustres i les estances del conjunt arquitectònic es van convertir en habitatges. El Burgo de Ebro fora probablement l'origen de la capital manya, ja que a la seva rodalia es troben les restes d'un assentament romà, conegut des de sempre com Saragossa la Vella, un jaciment on s'han obtingut espectaculars troballes. Paratges tranquils on es pot reposar dels llargs viatges. Molt poc més endavant, la població de Pina de Ebro està situada en una posició compromesa al costat del riu. Durant segles ningú no hauria donat res per la seva supervivència, però les coses són així. El riu dona riquesa, però també pot arrabassar-la. Els seus veïns sempre ho han tingut clar i varen apostar per guanyar la batalla al riu, per més que aquest els recordi sovint el seu immens poder. A partir d'aquí, gairebé es pot dir que l'Ebre ja és navegable. Gairebé perquè els seus assuts tallen sovint el corrent, però el cert és que ja està contingut fins a la seva desembocadura.